Bé, l'acte d'avui no és només un acte d'inici del curs dels Mossos d'Esquadra, sinó també dels bombers, dels agents forestals, funcionaris penitenciaris, no? Per tant, el que vull destacar és que és el segon any que l'Escola de Policia s'ha convertit en un institut de seguretat pública de Catalunya, que formarà més de 16.000 persones i que molt en concret, parlant ja dels Mossos d'Esquadra, hi haurà una promoció de 1.800 Mossos d'Esquadra i policies locals, dels quals 1.100 seran Mossos d'Esquadra, i vull destacar la gran presència de dones, el 27% seran de dones, no? I que serà la primera promoció de Mossos d'Esquadra que sortirà d'aquí, havent-se desplegat per tot el territori els Mossos d'Esquadra.